popular i tradicional molt sovint l'usem com a sinònims. El que algú podria dir, i tindria raó, és que precisament la música popular actualment no és especialment la tradicional. Si popular és la música que corre al carrer, doncs actualment precisament la tradicional no és la més popular, no? És molt més popular el rock and roll o la salsa, no? Però si entenem per popular doncs, que surt en essència del poble i del propi poble, la música tradicional i popular val com a sinònims per mi. Sí. Tu que has estudiat més, què diries? No, una mica això, no? Que el popular vol dir que mou masses, no? No sé si ara la música tradicional està en aquest moment, però sí que en un moment ha sigut la música del poble, no? I per això jo crec que el millor és la combinació de les dues paraules per fer referència a aquest tipus de música. Bueno, una mica... sí que ens hem trobat en aquesta situació de classe en un primer moment, però el Marcel em va proposar en un dels seus projectes intervenir-hi, no era aquest, un altre, i arran d'això hem anat treballant junts en diverses situacions i ell ja ha anat entenent com jo feia les coses i jo m'he adaptat a com ell feia les coses, i va sortir l'oportunitat de fer aquest duet i bé, ens hi vam posar i la veritat és que ha sigut fàcil i divertit perquè és això, no? Són dues generacions molt diferents que hem viscut la música tradicional des de moments molt diferents i un veu de l'altre. De fet, quan jo vaig començar, quan jo tenia la seva edat, no existia cap mena d'ensenyament reglat de la música tradicional o tradicional i popular. Per tant, era una altra forma de veure'n, diguem-ne. I ella, en canvi, doncs, d'alguna manera, no dic que això sigui la seva formació bàsica, però d'alguna manera ha passat per un cert reglatge de l'ensenyament de la música tradicional. I ara és una mestra, En general, la música tradicional sempre s'han canviat les lletres. És una cosa que ja forma, és intrínseca. El sol fet de no escriure's, el sol fet de l'anonimat, que per tant no hi ha ningú que digui no, que aquí deia botifarra. Jo dic cancel·lada perquè em sembla que vaig escoltar cancel·lada. O aquí anava a favor de, i ara tu vas en contra. Ja, però és que jo vaig en contra, no puc anar a favor, no? La literatura tradicional, el sol fet de la transmissió oral fa que es vagi adaptant en cada moment. El que passa és que aquest canvi és molt més lent que el que provoquen els mitjans de difusió. O sigui, les modes venen i van i la cançó tradicional es queda allà. Ja hi era, i quan ha passat la supermoda del twist, el twist se'n va, desapareix, i la cançó en canvi queda en un àmbit més petit, no viu les onades de la moda, les viu molt menys, no? És més uniforme, està allà sota, impregnant, la gent se n'impregna, el que vol i el que pot. I s'incorporen a vegades. I s'incorpora. El cas del tall, per exemple, que comentàvem fora de micròfon, el tall és un grup que ha marcat molt, una gent molt coneixedora del fenomen de la música tradicional, sobretot del País Valencià i de la Mediterrània en general, però molt estudiosos, diguem-ne, i que després han usat tot el que han trobat, tots aquests ingredients que han trobat els han usat per expressar les idees que volien expressar i a més amb la sort o amb l'encert de que han quallat en gran part i en molts moments de la història d'aquest país. Una mica el que dèiem abans, no? Ara hi ha escola, hi ha aquesta gent que van començar a fer aquesta recuperació o reinterpretació, diguem-ho com vulguem, que han portat molts anys, i ara aquesta gent és qui ens ha ensenyat a les noves generacions, i m'ha après d'una manera molt diferent. Jo crec que és un moment important i la gent està tirant camins, en el món de la gralla potser és el que conec més, està tirant fils molt importants i a més hi ha el factor afegit de que hi ha molta tècnica dels instruments, perquè comença a haver gent
que ha fet un superior de música, d'instruments tradicionals, no, per exemple. Que això és una petita part, ja dic, jo aquesta és la que conec més. Però, bueno, hi ha moltes propostes, ja només en música en català, hi ha moltíssimes propostes, i en música tradicional també. Potser, bueno, hi ha qui tendeix cap a un lloc i hi ha qui tendeix més a recuperar coses més essencials que havien existit, però crec que hi ha moltes propostes i això és sa. A part, en aquest buit que representa que aquest país ha tingut cultural durant tota l'època de la dictadura, que la va tenir tot l'estat espanyol, de fet, però que en el cas de Catalunya, a més, pel fenomen nacional, doncs, era doble. Sí que és cert, i això és innegable, però també és veritat que hi ha molta cultura tradicional important que s'ha fet sempre i que simplement no li han donat cap mena d'importància, que estaven allà. Jo vaig estar ara no fa gaire, em sembla que era el 15 d'agost, a Sant Feliu de Pallarols, un poblet de la Garrotxa, i allà fan un ball de cavallets, i aquell ball de cavallets, veient-lo, jo hi vaig anar a tocar, però de públic hi havia 30-40 persones, no? Aquest ball de cavallets és per estar, per mi és patrimoni mundial per la importància que té a nivell musical i no només per l'ancestralitat sinó per la qualitat. Això ningú li ha donat importància. Ara estic segur que d'aquí 10 anys estarà tan ple com la Patum de Berga, no, diguem-ne, però vull dir que no sé si serà bo, sí, però vull dir que en principi jo crec que tenim molta, per exemple, si ara et poses a gratar, per dir-ho d'alguna manera, quan els folcloristes grataven al final del 19, deien, és que sort que ho hem trobat perquè si no això es moria. I ara, dius, ara ja no cal gratar perquè ja estaria tot mort, han passat 120 anys o 110 anys. Doncs resulta que grates i surten coses que no van sortir fa 100 anys. Per tant, cosa n'hi ha, diguem-ne, el país està farcit d'espores amb coses essencials a nivell de cultura popular. I algunes afloren i altres no afloren, però estan allà.